Serà un gran projecte, n'estic convençut, com també serà un gran projecte l'Home Domus que abans ens ha explicat. Són projectes doncs, amb incerteses, perquè són projectes complexes que requereixen molts anys de preparació i que no en saps el resultat final, però aquí està la part aquesta també d'aquest risc doncs, que hem d'assumir a vegades doncs, els que hem de prendre decisions perquè les coses surtin tan bé com sigui possible, encara que a vegades doncs, poder no surtin tan bé com esperàvem.